i el rol del periodista, que sempre diu que a mi em paguen per escriure o per informar, no per aprendre tecnologia, doncs aquest rol té que canviar. I aquest periodista, l'editor, el de producció, se té que involucrar més en el negoci. Aquí hi ha un canal de comunicació entre negoci i edició o editorial per a que totes les àrees en el dia a dia siguin informades dels canvis i dels productes que s'estan fent. El que principal, igual que en el periodisme que en totes les faenes on vulguis desenvolupar un talent, és que t'hi divertisca, fer alguna que t'hi divertisca, perquè si no t'hi divertís tot el més te vindrà a costar per amunt. Si t'hi divertís, per almenys te donaràs una oportunitat a creu-te'l i ser millor i treure tot el potencial que dus dins, i si t'equivoques i tropeces i caus, ha de alçar-te i a no tornar a caure.